Nil, avui comencem la tercera temporada del Quina Penya. N'hem conegut moltes de penyes i algunes t'han agradat molt, sobretot per la quota femenina, t'entenc, que estàs a l'edat, i altres no t'han acabat de fer el pes. Ara ja començaria a ser hora. He de trobar la teva penya, ja ets gran, ets persona, t'afaites i tot, no? No pas. No? El que passa és que tot el cap sí que te l'afaites, no? El cap no me l'he afaitat. Això és tendència, és moda, m'he guardiolitzat. Escolta'm, avui la cosa pinta molt bé. Centrem-nos. Faràs esport, coneixeràs la penya de Sant Cugat i, a més, perquè et conec, coneixerem dues sòcies molt especials de la penya. Aviam, farem esport, sí. Coneixerem noies... Sí. Cosinet, jo tinc nòvia. Que no va per aquí, això. Això és el Quina Penya, no és el Gandhi, això! Tu t'esperen per fer esport i jo me'n vaig a fer turisme, d'acord? Sí? Molt bé, doncs me'n vaig. Va, vés tirant. Ai, senyor. Oh, Gandhi, això, que gran és. Quin jovent. Sort que és del Barça. Avui som a Sant Cugat, i què podem dir d'aquesta bonica població del Vallès Occidental? Per cert, població amb l'índex de natalitat més alt de Catalunya. Què us he dit? Doncs què podem dir de Sant Cugat? Viure bé, tranquil·litat, passejar... Hola, soc de Sant Cugat. Vaja, que aquí es viu de conya. Som aquí per conèixer la penya blaugrana de Sant Cugat, una penya molt activa, ja veureu. I que, a més, compta amb escola de futbol pròpia. Sabeu com es diu l'escola? Escola de futbol Risto Stoikov. Molt bé. Espero que els futbolistes d'aquesta escola no hagin vist aquestes imatges. Eren de brometa, en to festiu. A més, fixeu-vos-hi bé, no és l'Stoikov. S'hi assembla, però no ho és. La penya té més de 700 socis i organitza tornejos de futbol, com el que veurem avui, campionats de futbolí, d'escacs, d'escalèstric, col·labora amb la Cavalcada de Reis, fan cinema a la brasa. Gran concepte. Però amb totes aquestes activitats, la gran pregunta és, ja tenen temps de veure els partits del Barça? I el més important, ja van a missa? S'ha de tenir temps per tot en aquesta vida, eh? I'm glad you came. Un poble autèntic com Sant Cugat mereixia una penya autèntica com aquesta. I és que, a més, m'han proposat un fi de festa molt espectacular, aquesta penya. Anar a veure un partit del Barça a casa de dues sòcies molt interessants. Què pot fallar? Dues culers, el Nil i jo, un partit del Barça, els nostres colors, pot ser fantàstic. I el Nil té nòvia. Totes dues per mi. Noi, què fas aquí? No, és que trigaves molt i no sabia què fer i, mira, per matar el temps. Fan el torneig, juguen al Manchester City, el United, el Liverpool, l'Everton. Tots anglesos i no beuen cervesa. Va, tira, per favor. Ara hi vaig. Va! Home, el que faltava pel duro. Hola. Hombre. Què tal? Hombre. Josep Maria. Com estàs?
aquests cracs, tu... Sí, no te'n perds ni una, tu, eh? Intento estar al dia perquè és que els fenòmenos surten el menys se pensa. Explica'm una mica, també, perquè ell ja deu saber de què va, però aquest torneig internacional, com us ho feu per agrupar totes aquestes penyes? Perquè hi ha molts equips anglesos, no? Sí, la veritat és que va ser relativament fàcil contactar amb, amb equips de la Premier, i l'any que ve la intenció ja és intentar contactar amb altres, clubs de doncs, Milan, Paris Saint-Germain... Mira que bé, eh? Sí, sí. Quins equips teniu? Quins equips teniu aquest any? Aquest any tenim el Manchester United, el Manchester City, sí. l'Everton, sí. una penya de Bilbao de Sant Cugat, la sí. penya nostra de Sant Cugat, i, em deixo un, el City. I el Manchester City, sí. eh? I venen d'allà i juguen aquí, o són gent d'aquí? Són gent d'aquí, alguns sí. són anglesos, però sí. són seguidors i estan per Catalunya. Vinculats al Barça, o les penyes del Barça. No tenen res a veure, són, seguidors d'aquests clubs. Ah, seguidors d'aquests clubs, sí, encara, millor. Encara millor, però són penyes oficials, no? Sí, sí, o vies de ser-ho... Què ha passat amb el tema del Manchester City, que van dir que van fer un tuit i que... Espectacular. Què ha passat amb això? Perquè estan nova xarxa social, saps de què va sí, tot això? Sí, home, però no massa. No. Tanta fota, tu, això. Estic en camí de no fer-ho. No? Molt bé. Doncs què ha passat amb això? 700.000 retuits de... anunciant l'esdeveniment d'avui. O sigui, que tot Manchester sap que avui es fa un torneig aquí. I parla l'estranger. Ostres, és curiós, no hem convidat el Bayern de Múnich? Home, ara és a Viena, per l'any que ve la Bayern de Múnich ha de estar aquí, eh? Sí, home, clar. Ja tenim, ja fitxat, ja. Tindrà molts seguidors, a més. Tenim algun tacte ja fet, ja. De l'escola, Joan Carles, quants jugadors tenim aquí? Aquí, en aquesta escola, tenim 450 i pico jugadors. La veritat és que tenim una sort de tenir un coordinador, un director d'esportiu, que és l'Antonio Sánchez, que és un crac, és un deixeble de Laureano Ruiz. És un luxe que tenim, la veritat és que... És una gran tasca, aquesta, eh? 450 nanos aquí. Bueno, en total són 900, eh? Perquè tenim escola... Sí, sí, tenim a Vilafranca i a Teixonera. Ah, sí, Vilafranca, sí, me'n recordo. I a Barcelona també, a Teixonera. Molt bé, felicito, eh? 900, o sigui que se't gira feina, Josep Maria, tu? Però hem de començar a fer una xarxa d'escouting. I digue'm la veritat, Joan Carles, que és el que ens interessa amb el Josep Maria i a mi. Sí. Pel que fa a l'escola de la penya blaugrana a Risto Stoichkov, com ho tenim de perles, aquí? De perles, la veritat és que... De perles no vull dir que tanquin les discoteques, eh? No, aquestes no en tenim. No ho sabem, no ho sabem. No se sap. Però la veritat és que hem fet algun torneig, per exemple, de Corea, que fem cada any, i la veritat és que se'ls queda el Barça, sí o no? Ja s'han quedat un parell, sí, sí. Tenim coreans a la Masia, ho sabies, tu, això? Sí, sí, sí. Pues venen d'aquí. O sigui, Joan Carles, ho he fet bé, no?, de portar el meu cosí, el Nil, aquí a jugar amb els vostres? Sí, és el millor lloc. Te l'estaves mirant, no? És el número 15, el Nil. Sí, l'home que juga atacant, té mobilitat... Com el veus? Home, el veig bé, vull dir, per l'edat que té, el veig amb bona incisió, bastant ràpid, incisiu, bastant ràpid, no té problema per xutar, sobretot amb la dreta, amb rapidesa, cosa, el que es diu enganxar-la ràpida, bueno, té d'anar creixent i endavant, tu. Escolta, jo, si et traies això, faríem alguna cosa, perquè tu ets tovalló i bolígraf. Mira, deixem-lo preparat. Amb el Leo va costar molt o no? No, bueno, va costar perquè, escolta, sí, va costar una mica, però sempre costa una mica. Les coses fàcils no funcionen. Ara els ha costat tant o no? Perquè fins al 2018 ja tenim a Déu nostre senyor aquí. No, ara hi ha unes quantitats que no costen, pràcticament. Ah, val. Quan les veuen, firmen ràpid. Molt bé. No, doncs tenim-ho preparat perquè a qualsevol moment ho podem fer, del nano aquest. Mira, ara ve Josep Maria, te'l presento. Vine, Nil. Home, mira, hola, felicitats, eh? Què? T'he vist molt bé, eh? El penal, amb molta serenor, amagant un costat i l'altre, no com el Ronaldinho que d'això que diuen la tirarà i llavors li paren. No, tu sempre així intentant enganyar. Que passa que aquest és dels de Bermutet, també, saps? Sí. Home, escolta, tu, a celebrar-ho ja tens temps. Molt bé els èxits, però això del Bermutet i tal... Exacte, tu l'has vist fer la cervesa i les patates abans, també. Això no pot ser. Nil, vés a la dutxa, tu, jo m'ocupo del contracte. Vale, molt bé. Vés tirant, eh? Vale, felicitats, eh? I que no tanqui tantes discoteques, tampoc, no pot ser? Ara també discoteques. Què, anem malament, no, amb això, llavors? Prenem una nota i... Ara, no m'estranya, amb lo guapo que és i tot això... Sí, clar, això ho té, no? Va, doncs escolta, jo, si et sembla, negociem una mica el contracte. Sí, ara sentem aquí, encantat, eh? Molt bé. A veure, això com hauríem de fer, això? No sé si el Minguella li firmarà alguna cosa amb el Nil, o a mi. Però l'acabà li ha, el Minguella i el Reixac en el seu dia, amb un tovalló i un boli, eh?
La van ensopegar. La van ensopegar, eh? Sí, sí. I el Messi ara l'hem renovat, eh? Fins quan? Fins als 25 anys, ja? No, i els té 25 anys, no? Fins al 2018. Bueno, està bé. Bueno, està bé. El vendria? No, jo no, perquè no n'hi ha de jugadors com ell. No, eh? Què faria el Barça sense Messi? Pena. Perquè encara no hi ha un bon davanter centre. És veritat, no tenim ningú, eh? Ni el Xavi ni l'Iniesta, no tenim ningú. No, aquests ja s'han fet grans. No, no, aquests ja s'han fet grans. El Puyol tampoc, clar, no tenim jugadors, eh? Sense el Messi, res. L'Àlex no acaba d'explotar. L'Àlex no. Em sembla que no. Amb aquest no li firmaria res, eh, que no? Home, hi va, per això. Sí. Té garra. Sí, també en tinc jo, eh? Però tu no saps jugar a futbol. Com ho sap? No estaries aquí. També té raó, ara que ho diu. Val, doncs quedem i firmem un dia d'aquests? Sí, per 10 anys. Pots que siguin. Fet. Gràcies.